Any 2100 després de la pandèmia. Fa molts anys, una malaltia va envair les ciutats del món. Tot semblava perdut. No hi havia esperança de vida. La humanitat es posava malalta a poc i semblava que tot havia d'acabar. El que ningú sabia era que molts anys més endavant es duria a terme una reunió per salvar la humanitat. En aquesta reunió es va decidir que una petita eternauta tornaria en una càpsula del temps a l'any 2020 per intentar ajudar i canviar el curs de la història. El primer inconvenient de viatjar a través del temps era la possibilitat de la pèrdua de la memòria. Si la nostra heroïna no recordava la seva missió, la humanitat estaria perduda. El segon problema era el temps per dur a terme la missió. Si l'eternauta no tornava a la càpsula abans de les 6 hores, quedaria atrapada allà per sempre. La seva senyal de retorn seria el vol de les orenetes. La nostra heroïna va arribar l'any 2020 al barri d'una ciutat que encara no reconeixia. Els carrers estaven deserts. Oh, on sóc? Ah, el gat, ja ho sé. Però què faig aquí? A què he vingut? Llavors va començar a caminar i va veure veïns i veïnes saludant-se de terrat a terrat. I fins i tot ballar junts. Va continuar el recorregut i va veure que la ciutat estava tranquil·la i en calma, amb el cel clar com mai s'havia vist abans. No entenia llavors quin podia ser el problema o la seva missió, fins que va veure una persona desesperada, preocupada per la situació, sense saber què fer. Aviat descobriria tot el caos que es vivia al seu voltant. Oh! Persones que tossien i estornudaven, que malaltien. La gent que s'abarrotava als supermercats en la cerca de Papi de vàter? De veritat?
A un parc va descobrir que els nens sortien al carrer a un horari i la gent gran a un altre, com si fossin d'espècies diferents. Plou. Que estrany. La nostra heroïna seguia sense poder recordar el motiu de la seva presència allà. A la fi, una cosa bonica en tota aquesta confusió. Que bé es respira. És que les plantes i els arbres creixien amb força i majestuositat. I fins i tot, alguns animals animaven a baixar a la ciutat. Adéu. Però també les escombraries s'acumulaven en alguns racons del barri. Ui, ui, ui. A poc va veure que les persones feien servir màscares, que es miraven entre elles, però que no es reconeixien, que es distanciaven entre elles, no només per mesura, sinó també per la por. Inclús, algunes persones es mantenien aïllades. Moltes botigues estaven tancades. Es va adonar que les persones havien canviat les maneres de relacionar-se entre elles, també d'educar. Ja ho recordo. Ja sé per què sóc aquí. Llavors, es va connectar a totes les xarxes, a totes les classes virtuals, a totes les reunions online. I a poc, sense que ningú sabés d'ella, va anar deixant el seu missatge. Atenció, té un virus a la seva societat. Actualitzi l'antivirus per eliminar-lo. Atenció, té un virus a la seva societat. Actualitzi l'antivirus per eliminar-lo. També es va introduir als jocs en línia per fer la seva feina. I a poc, les persones van començar a entendre els missatges i a gaudir de la ciutat amb més cura. I els hospitals van començar a tenir més espai. Llavors, i de sobte, va veure el vol de les orenetes. Espereu! I va saber que ja havia de tornar. Espera! Es va dirigir al pont el va travessar. Ja hi soc. Es va introduir a la càpsula del temps i va marxar. El missatge ja s'havia estès. Ara, tot depenia de la decisió que prenguessin en el passat.